Més de 4 hores han hagut de treballar de valent les dotacions de bombers i de l'Arxanxa per aconseguir recuperar el cos sense vida del conductor de 51 anys que ha quedat atrapat enmig de la ferralla de la cabina després de descarrilar a l'estació de Lezama. A 4:45 de la tarda, i quan el tren havia de parar al finalitzar el trajecte Bilbao-Lezama, la unitat s'ha estavellat contra el mur de contenció d'uns 5 metres que tanca la via. 3 persones més han resultat ferides, la de més gravetat, una dona de 57 anys. La direcció de la companyia Euskotren ja ha obert una investigació per determinar les causes del descarrilament. Enmig del gran desconcert inicial han estat els veïns mateixos d'aquesta petita localitat biscaïna que no arriba a 3.000 habitants, els que han accedit en un primer moment a la via i han auxiliat els ferits. Aquesta localitat no havia viscut mai abans una experiència i un accident d'aquesta envergadura. Vienen despacito, nunca coge velocidad porque como hay tantas paradas y son trenes ya que tienen sus años, no cogen más de 80 kilómetros, no creo que cogen. La zona, uns 12 quilòmetres de Bilbao, ha quedat acordonada per efectius de l'Arxanxa tota la tarda. Montserrat Vila, TV3, Lezama.